Hola, em dic Narcís Selva i llegiré un fragment de La plaça del Diamant de Mercè Rodoreda. La Julieta va venir expressament a la pastisseria a dir-me que abans de fer la rifa de la tolla rifarien cafeteres, que ella ja les havia vistes, precioses, blanques, amb una taronja pintada partida en dues meitats, que ensenyava els pinyols. Jo no tenia ganes d'anar a ballar, ni tenia ganes de sortir, perquè m'havia passat el dia despatxant dolços i les puntes dels dits em feien mal, de tant estrènyer cordills aurats, de tant fer nusos i agafadors. I perquè coneixia la Julieta, que la nit no li venia de 3 hores i tant li feia dormir com no dormir. Però em va fer seguir vulgues no vulgues, perquè jo era així, que patia si algú em demanava alguna cosa i havia de dir que no. Anava blanca de dalt a baix, el vestit i els anagos emmidonats, les sabates com un glob de llet, les arracades de pasta blanca, 3 braçalets rotllana que feien joc amb les arracades i un portamonedes blanc, que la Julieta em va dir que era dula, amb la tanca com una petxina d'or. Quan vam arribar a la plaça, els músics ja tocaven. El sostre estava guarnit amb flors i una cadeneta de paper de tots els colors, una tira de cadeneta i una tira de flors. Hi havia flors amb una bombeta dintre i tot el sostre era com un paraigua a l'inrevés, perquè els acabaments de les tires estaven lligats més en l'aire que no pas al mig, on totes s'ajuntaven. La cinta de goma dels anagos, que havia patit molt per passar-me-la amb una agulla de ganxo que no volia passar, cordada amb un botonet i una llanceta de fil, m'estrenyia. Ja devia tenir un senyal vermell a la cintura, però així que el vent m'havia sortit per la boca, la cinta tornava a fer-me el martiri. L'entenimat dels músics estava voltat d'esparreguera fent barana i l'esparreguera estava guarnida amb flors de paper lligades amb filferro primet, i els músics suats i en mànigues de camisa. La meva mare morta feia anys i sense poder-me aconsellar, i el meu pare casat amb un altre. El meu pare casat amb un altre i jo sense la meva mare, que només vivia per tenir-me atencions. I el meu pare casat, i jo joveneta, i sola a la plaça del Diamant, esperant que li fessin cafeteres. I la Julieta cridant perquè la veu li passés per damunt de la música. No seguis, que et rebregaràs. I davant dels ulls de les bombetes vestides a flor i les cadenetes enganxades amb pasta d'aigua i farina i tothom content, i mentre badava, una veu a l'orella va dir-me: «Ballem?» Mig esma vaig contestar que no en sabia i em vaig girar a mirar. Em vaig topar amb una cara que de tan a prop que la tenia no vaig veure ben bé com era, però era cara d'un noi. «És igual», em va dir. «Jo no en sé i ni ensenyaré». Vaig pensar que el pobre Pere, que en aquelles hores estava tancat al soterrani de Colón, fent la cuina amb el davantal blanc, i vaig fer el disbarat de dir: «I si el meu promès ho sap?» Aquell noi es va acostar encara més a la vora i va dir rient: «Tan petita ja t'he promès?» I quan va riure, els llavis se li van estirar i li vaig veure totes les dents. Tenia uns ullets de mico i duia una camisa blanca amb una ratlleta blava, amarada sota dels braços i amb el botó del coll descordat. Aquell noi, tot d'una, se'n va girar d'esquena i es va aixecar de puntetes. I es va decantar d'una banda a l'altra i es va tornar a girar de cara a mi i va dir: «Dispensi». I es va posar a cridar: «Ei, heu vist la meva americana? Estava al costat dels músics, en una cadira, ei!» I em va dir que li havien pres l'americana i que tornava de seguida i si volia fer el favor d'esperar-lo. Es va posar a cridar: «Cintet, cintet!»